Ara li has pillat el viu. Entonces, Enric, esteu fent el circuit de parar en barqueta, no? Exactament. Estem retornant un poc a el que era fins a l'any 57 la casa de Penya, la finca de Penya, que era una finca arrossera, i tenia dos barquetes, que les barquetes servien sobretot pues, per portar i sobretot per no trajinar en el que és el cultiu de l'arròs. Ja en tenim una, ja portarem una altra, i el que estem fent ara és un circuit perquè la gent pugui anar-hi en barqueta i que sàpiga el que és un albuferenc, com són les barquetes aquestes que són molt inestables, que faig que sempre que te vas a caure dins l'aigua, i que la gent ha de prengar ja per xar. I pront estarà això en marxa, no? Sí, o sigui, això de fet l'han fet un preestreno en la gent de voluntaris, que la setmana passada farem una paelleta per estrenar la barca i a veure com funcionava. I ja tenim un xicot de circuit, que és al voltant de la casa de Penya, que ja se pot anar en barca. La idea és fer-la l'any que ve, d'ací a l'any que ve, fins a les Torberes. I allí n'hi ha uns bassots impressionants, i entonces ja serà anar en barca sense molestar així el que és la reserva de fauna, sense molestar els animals, i anar per la vora, però sé que el principal, que és l'actual sé que el rei, i anar fins a la Torbera, a les Torberes. I allí pues, desembarcar, i allí veure ja tranquil·lament les aus i tot això, una de les zones més impressionants, que n'hi ha a la zona sud de la Marchal. La zona central és molt bonica ja, ja la coneix la gent, que són els estanys, i allí pues, ja està tot. De fet, aconseguirem ja per ús públic. O sigui, allí ja se pot pujar a la muntanyeta, ja se veu tot el que és la Gran Marxa a l'inundar. És una zona molt bonica. O sigui, ja està. I així, el Dia Mundial del Medi Ambient és el dia 5 de juny, entonces el que anem a fer és el dissabte una excursió en bicicleta de punta a punta de la Marxal. Pues començarem així en la Casa de Penya i anirem a visitar la zona natural, o sigui, el que són ara les zones inundades de forma permanent, després mirarem també els melonars, i després la zona central, que és la dels estanys, i a continuació els arrossars de la Llosa i Xilxes. I després pegarem la volta per... I encara pensem que... A quina hora eixirà la excursió? A les 10 del matí, eh? I pensem... Perquè la gent té els tàpia. Pensem que encara la gent encara podrà disfrutar en guany del gran espectacle del lliri blau, que és el lliri de Saladar. Segur que l'any passat és molt raro, el lliri segons la primavera. L'any passat només n'hi van veure 5 lliris i en guany n'han comptat més de 200. I és una cosa que la gent és molt desconeguda per la gent. O sigui, que veurem els arrossars, com estan ja creixent l'arròs, veurem la gent esmelonats també, veurem la zona naturalitzada i veurem el Saladar en els lliris blaus, que és la... la delicatessa d'enguany. Això el dia 4, no? El dia 5 tenim també una paraeta allí en el Port de Sagunt, en el Triangle Umbral, i allí es posarem una miqueta pues, tots els conflictes i totes les coses interessants de lo que és el Dia Mundial del Medi Ambient. Així, en este cas, en la comarca, sí que volem posar atenció, primer, la gent que ho disfrute, és a dir, que no s'acaba el món, i que el món encara que tenim així és molt interessant i és molt desconegut. O sigui, que tenim així això, el país de l'aigua, el país Holanda, el tenim així al costat, a la vora, i després tenim les muntanyes. I referent a les muntanyes, en este cas, d'enguany, el medi ambient, és un toc d'atenció que volem donar. Fa 2 anys n'hi havia un conflicte molt gran que la gent reaccionava molt bé, que va ser quan volien fer del Codoval una immensa pedrera per l'AVE. I la gent va haver una campanya molt bonica, que van intervindre tots els ajuntaments, tota la gent, i se va parar. I de fet, pues ja han trobat una altra solució, que sempre n'hi ha solucions alternatives. Però la qüestió és que el Codoval el tenim intacte. Ara tenim 2 projectes que volem que sàpiga la gent, anar davant de les tronades, de cara a la Vall de Segó, com ara sempre, que és la gran pancarta que posarem en aquell moment. N'hi ha un projecte molt interessant de fer el ferrocarril per Aragó, Saragossa, segons Saragossa, Espinera, però sempre que n'hi ha projectes d'una envergadura molt gran, sempre ens toca als ecologistes anar dient cuidao el que feu, perquè des dels despatxos no es veu el que n'hi ha sobre el terreny, simplement veuen les muntanyes, fum, contaminació. Exactament, som els del terreny, els que estem disfrutant de la Vall de Segó, conforme està ara,
és que s'adonen en compte del que pot vindre. I és que per fer una zona logística d'eixe gran ferrocarril, que és molt interessant, ara ja n'hi ha uno, que és el que va a Caudiel i tot això, però no va per ahí, sinó que el volen portar per el mig de la vall de Segó, és a dir, per on està el Massen d'Escrig, allí al costat de Faura. Ah, sí? Ahí n'hi haurà un túnel que ve des de l'altra banda del Pico de la Creu i tot sí, això, sí, sí, que aniria i ahí eixiria les vies del tren i seria aproximadament la zona logística, el que és el Pontasgo, sí, Villa Maria, sí, sí, i tota aquesta zona. O sigui, ahí és on volen fer la gran infraestructura ferroviària i creuar la vall de Segó, foradar-la. Val, en principi un forat en principi no és un gran problema. El problema és que per fer totes aquestes coses i aquesta zona logística sí que està prevista fer 3 o 4 pedreres. A on? Precisament on està la mina, on està les muntanyetes nostres de la vall de Segó. I això és un problema que abans de que vinga, que nosaltres, com ja hem vist els papers, ja ho avisem. Perquè abans d'això, doncs els enginyers i qui siga, vagin en compte en la població d'ací de les valls, que doncs, se poden trobar en una contestació contundent, perquè estem habituats a alçar-se del matí i veure el Pico el Cuquello, veure conforme estan ara. En tot cas, Taronxers ahí ja està a mitjà muntanya, però res més. I no volíem veure ara que de repente se trobarem en un asla. Enric, vols dir que el diumenge, el dia 5... És interessant que aquestes coses que nosaltres anem avisant, o sigui, cuidao... Que se parlarà d'este tema. D'aquestes coses, clar, perquè el territori, si no te'l cuides, te'l descuiden. I te desapareix, com ha desaparegut en altres llocs. I l'altre problema és una cosa encara més amagaeta, que així coneix molt poqueta gent, sobretot els caçaors d'ací de les valls, que són els que van a Irraere, a lo que és la caseta de Segarra i tot això, bueno, al barranc de la Catalana, per anar a la Retoresa, tot el que n'hi ha dalt de la Font de Quart, abans d'arribar a lo que és a travegar el riu Palància. És a dir, on estan els aqüífers de la Font de Quart i on ja fa 20 anys l'Ajuntament de Sagunt vulgué, com és un terreno de l'Ajuntament de Sagunt, és el territori de Sagunt és molt llarg, arriba fins al terme de la vall, doncs ahir ja volien fer també un depòsit de residus perillosos industrials i tal, i nosaltres ho posarem i no s'ha fet. Bueno, ara n'hi ha un altre projecte, que és que com està el conflicte de la Farc, que ells volen una pedrera nova, no sé quantos, perquè ahir ja quasi tiren els adventistes a terra, no sé quantos, i ahir n'hi ha molt de conflicte ja, perquè estan damunt de la gent, entonces volen buscar una altra pedrera una miqueta més amagar, i és justet el lloc més bonic que tenim a la vall de Segó, quan se n'anem per el camí de la frontera amunt, el camí de Covatilles i tot, en fi, Fontanelles i tot allò, la Retoresa i tota aquella zona del molí de Raere, del molí de vent, ahir n'hi ha una zona molt interessant que és el barranc de la Catalana, que és les àuies que cauen ací a la vall de Segó, a lo que és el barranc de la Font i el barranc del Coronat i totes aquestes coses. A l'altra banda és el Belcaire, o sigui, van les àuies a parar al Belcaire, que és el riu que va per la vall a Moncofa. Val, doncs ahir precisament està el Pinyal, i ahir és la zona de muntanya que han trobat la Farc més interessant per obrir ahir una gran pedrera i continuar fent el mateix que estan fent ahir al costat del Pi dels Corcs. Entonces és un altre avís per a la gent d'ací de la vall de Segó, que sap la meravella de les meravelles, que és aquesta zona molt tranquil·leta, que n'hi ha moltíssima gent. Abans eren sobretot caçadors, ara sobretot són senderistes. I allí també n'hi ha moltes casetes de camp i aquestes coses, no? Que sàpien i que donem el crit d'alerta. O sigui, que estan buscant la Farc, en este cas, una pedrera en la zona més bonica i més amaga de la vall de Segó, és com si diguérem el racó d'Amorós o coses d'estes que a la gent li encanta perquè estan els arxus i aquestes coses garroferals i jusantis que ara són pinaes i tal. Vale, pues que ho sapien, que així nosaltres la pancarta que n'hi haurà segurament que traure-la dos o tres vegades més als balcons dels ajuntaments, la vall de Segó com ara sempre, és a dir, que no mos se la toquen. O sigui, l'eslògan serà la vall de Segó com ara sempre, que no mos se la toquen més. A nivell d'infraestructures, que n'hi ha 50.000 iniciatives industrials i tal, de tot tipus, que no són precisament les zones extractives i que fer topols el territori que xafem, no? O que vivim, o que... res, o que passegem. Llavors, simplement, per a nosaltres, el canvi climàtic enguany
és conservar el territori que servisca de pulmó i d'absorció de CO2, igual que les marxals i totes aquestes coses, no? O sigui, la millor forma de combatir el canvi climàtic, entre altres coses, és que els propis sistemes naturals siguin els que combatisquen i que absorbisquen i se facin sumideros de CO2. I això és el que millor podem fer així, més fàcil, que és mantenir el territori com el tenim. Així és que enguany ni el pinyal de la Farc ni les quatre pedreres ahí al Pico dels Corts i tot això, que ho deixen conforme estan en quatre tarongers i tot això, i la muntanyeta dalt va passejar per totes les sendes aquestes que n'hi ha de sendes excursionistes, i que ens ho deixem conforme està, que el món és molt gran i n'hi ha altres pedreres molt més senzilles de fer, com en Almeria, per exemple, que la tenen pràcticament, la fàbrica al costat. Allà tenen per castig, allà les pedres. I que a més tenen la fàbrica del cement al costat mateixa de la muntanya i sense molestar ni siquiera els pobles del costat. Però que així que ja ho tenim tot molt tocat, que no és la primera pedra que se fa, sinó que ja tenim allà una menara enorme, una altra en la Llosa, així tenim les dues del Pic dels Corts i de la de la Farc, a l'altra banda del castell, quasi si se descuidem, se'n va avall també de les pedreres antigues, de quan se va fer el port de València i totes aquestes coses. O sigui que mos el deixen tranquil, el territori, que se l'estimem molt i ja l'estem cuidant, conforme veus.